Ara fa 25 anys que naixia a Barcelona la Fundació Arrels, dedicada a ajudar els menys afavorits a la nostra societat. No persones com tu i com jo, que sí que podem passar algun mal moment a la vida, sinó persones que han perdut tot, que estan al carrer i que no veuen solució a la seva situació. Afortunadament tenen la Fundació Arrels, que els ajuda, que simplement els hi dona un cop de mà, un somriure, i que fa que la seva vida pugui tornar, potser algun dia, a ser com la teva i com la meva. Estem amb el Ferran Busquets, ell és el director de la Fundació Arrels. Primer de tot, felicitats, 25 anys de presència a la nostra ciutat sense parar, amb moltíssima activitat. Sí, sí, gràcies. Sí, portem 25 anys fent el que podem per les persones que estan al carrer. Aquesta fundació fa 25 anys que està funcionant, aquest any per això és el 25è aniversari. Com va néixer, com va sorgir la idea? Arrels va sorgir d'un grup de persones que quan anaven a treballar, quan anaven cap a casa, es van donar compte de que hi havia molta gent al carrer i que ningú feia res. Llavors aquest grup de persones van decidir donar solució a aquest problema. Llavors van començar a obrir un centre obert al carrer, amb el qual el carrer Sadurní, en el qual doncs, les persones podien anar allà i prendre unes dutxes, prendre alguna cosa calenta, i, bueno, i a partir d'aquí doncs, vam anar creixent fins al que som ara. S'ha anat en tots aquests anys, en aquests 25 anys, a moltes persones? Home, sí, hem atès amb més de 7.000 persones amb aquests 25 anys i ara cada any atenem pràcticament a més de 1.100 persones. 1.100 persones cada any. La veritat és que són unes xifres que ens han de fer pensar en que és un problema greu i important i a tenir en compte. Sí, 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 la xifra és molt gran, però bueno, com també és cert que, bueno, que la xifra és important i no és important. O sigui, amb una sola persona al carrer nosaltres no pararíem de treballar, val? I sí que és una problemàtica que s'ha de resoldre d'una manera urgent. O sigui, de la mateixa manera que no hi ha nens al carrer perquè hi ha serveis socials que immediatament els hi donen una solució, això amb els adults hauria de ser exactament el mateix. Vosaltres heu decidit ajudar a totes aquelles persones que es troben en la indigència, és a dir, que viuen al carrer, donant-li quins tipus de serveis i d'ajudes? Nosaltres tenim diferents programes, entre ells, bueno, o els serveis en global són, els hi donem allotjament, els hi donem vivenda, perdó, allotjament i també els hi donem el menjar, els hi donem un servei al centre obert que és on per poder passar l'estona, que també és un espai relacional on també es poden dutxar i guardar les seves coses, però encara que sembli mentida, si tu portes una bossa no pots anar pel carrer tot el dia amb la bossa, no? Pues, la poden deixar aquí totes les vegades que vulguin, també donem el servei de roba, que de fet és tot això d'aquí, no? Tota aquesta roba que tenim aquí. Tenim una residència on hi ha 33 persones que dormen, que, bueno, que hi viuen, és la llar, li diem la llar Prebernès perquè és una llar, és un lloc on ells, amb aquestes persones, volem que se sentin com a casa seva, no? I aquesta llar són persones que ningú vol atendre i ningú vol tenir lloc i els donem aquest espai. Després tenem els 20 pisos i tenim també un equip de carrer que el que fa és recórrer la ciutat per intentar estar al costat de les persones esperant a que aquesta persona pues, pugui accedir a fer un pas més endavant per deixar el carrer, sempre respectant la seva voluntat. Això és important, no? Perquè imagino que hi haurà molts barcelonins que passegen per la ciutat i que alguna vegada fins i tot algú s'haurà apropat a alguna persona que està al carrer intentant ajudar, donant menjar, donant potser alguna mica de diners, o simplement preguntant si es troba bé aquella persona, si necessita alguna cosa. Imagino que la persona, per molt que vulguem nosaltres ajudar, és la persona que està al carrer la que ha de decidir fer aquell canvi i dir, escolta, intentaré recuperar la meva vida, no? Exacte, eh? Pensem que per exemple una persona que està al carrer, des del moment en què nosaltres contactem amb ella fins que acaba venint aquí, al centre o fent un pas, moltes vegades poden passar 2 anys o més. Aquesta, la mitjana són entre 2 i 3 anys. Pues, per tant, això ens fa veure la dificultat de que la persona pues, recuperi la confiança, perquè és el primer. Una persona perquè hagi arribat al carrer vol dir que ho ha perdut tot. I entre tot vol dir la confiança amb els serveis, amb la família, amb els amics, perquè ningú li ha pogut donar ajuda de cap tipus. Per tant, el primer pas és recuperar aquesta confiança i bueno, és aquest primer pas que sembla molt fàcil però és molt difícil. Imaginem-nos nosaltres en el seu cas com ens podríem imaginar nosaltres al carrer, si arribéssim al carrer,
la dificultat que teníem per recuperar aquesta confiança. Últimament potser ens fem més a la idea de la possibilitat de donar aquest pas, aquest canvi tan radical a la vida, no? De deixar estar dintre del que és la roda de la societat i quedar-te al marge, perquè malauradament estem veient molts casos de pobresa extrema, de gent que perd la llar, però les causes que porten a una persona a quedar-se al marge de la societat i d'aquesta roda que diem del dia a dia poden ser moltíssimes les causes. Sí, quan una persona, imaginem-nos que algun familiar es queda sense feina, no? Si una persona es queda sense feina, evidentment té que continuar pagant un lloguer, té que continuar pagant la seva alimentació. Si no pot continuar pagant el lloguer, demanarà ajuda als familiars, demanarà ajuda als amics, demanarà ajuda als serveis socials. Si pot passar que aquesta persona li faci por, vergonya, demanar aquesta ajuda, o simplement que no tingui ningú a qui demanar aquesta ajuda. Però, clar, quan a poc a poc aquestes coses van trencant, la persona no té a qui demanar ajuda per pagar el lloguer o per pagar el menjar, doncs arriba un punt que se'n va al carrer directament, no? Llavors, un cop està al carrer, es queda sense poder pagar les seves despeses bàsiques, doncs queda totalment al carrer i poca cosa més pot fer a partir d'aquí, no? Si no esperar. I arribar a aquesta situació és arribar a baix de tot, no? I aquesta és una de les causes. També hi ha les malalties mentals, també hi ha gent que cau en depressions, però que al final tot porta a l'altre. Per una banda és molt difícil, però per una altra banda és molt fàcil, no? Com deia una persona que tenem, és més fàcil que tinguem, és més fàcil anar al carrer que tinguem un iate, no? Per dir-ho així. Sí, possiblement abans de tocar-nos la loteria o de convertir-nos en milionaris és molt més fàcil que acabem per mil circumstàncies de la vida, potser perdent-ho tot. Nosaltres estem a una de les vostres sales, la Fundació Arrels, teniu una seu molt maca, molt gran, de molta ajuda aquí al Raval, i imagino que des d'aquí aneu funcionant i aneu sortint per tota la ciutat. Sí, nosaltres tenim tres, de fet tenim tres seus, aquesta és una d'elles, l'altra és la residència, l'altra és un taller ocupacional que abans no he comentat, que és un lloc on es busca que les persones puguin recuperar les seves habilitats i facin passos per entrar al món laboral, que és l'últim pas. Nosaltres busquem l'autonomia de la persona, és difícil, i més ara en temps que la feina també és complicada de trobar, però intentem el màxim possible. I després també els equips de carrer, que és format per 10 parelles, o sigui 20 voluntaris aproximadament, que el que fan és passejar per tota Barcelona intentant donar... intentant conèixer, apropar-se a les persones que estan al carrer per esperar que aquestes persones vulguin o estiguin preparades més aviat per fer el pas, per exemple, per passar un pis o una pensió o una habitació de relloguer. Segurament hi haurà algú mirant ara la televisió que ha pensat alguna vegada en ajudar, perquè tenen aquell veí, al seu carrer sempre hi ha un indigent, alguna persona que en aquell parc el veu constantment. Quin consell li podríem donar a aquesta persona? Quina és la millor manera d'apropar-nos a una persona que es troba en aquesta situació? Perquè al cap i a la fi la nostra voluntat moltes vegades potser no és la millor manera d'arribar a aquella persona, o simplement és millor potser no apropar-nos i venir directament a Arrels, no? No ho sé. Més Arrels i les altres entitats de la xarxa, Nosaltres hi ha la xarxa d'atenció a persones sense llar de Barcelona, està formada per força entitats, i jo el que li diré a aquesta persona és que probablement, amb tota probabilitat, aquesta persona o ja l'haguem contactat amb ella o nosaltres o alguna altra entitat. La millor manera d'ajudar és que el fet que aquesta persona, de veure aquesta persona al carrer, la veiem com una persona que està afectada per una problemàtica. Això ja és un pas molt important. Nosaltres a la nostra pàgina web tenim un localitzador on ens podem preguntar si els coneixem o no els coneixem, i també els convidem a fer-ho servir. Però el primer pas és això, és veure aquesta persona com una persona que té un problema, no? I que és un problema que l'ha desbordat. No veure-la com una persona que... Pues lo típic, els típics tòpics, no? Que estereotips que no ens agrada, perquè no són reals, de fet. Una altra manera és simplement dir-li bon dia, no? Simplement saludar, passar i saludar podria ser una manera de fer-li entendre a aquella persona que la sabem que està allà i que no la ignorem, no? Moltes vegades la ignorància, allò de mirar cap a l'altre costat, és també una de les coses que solem fer, no? Per exemple, sí, moltes d'aquestes persones es pregunten què és el que pensa la gent d'ells, no? I moltes d'aquestes persones que estan al carrer també el que els fa més mal és la mirada a vegades que senten. No vol dir que sigui que aquells miris vegi així, però que senten de llàstima o de dir, escolta'm, jo si no m'hagués passat el que m'hagués passat, potser estaria com tu, no? Això és una gran pregunta que jo personalment no em faig, no? De dir, si no hagués tingut la meva família, el meu entorn, si féssim un intercanvi de papers, m'agradaria veure on està cadascú, també, no? En el meu cas, M'agradaria que em miressin a la cara i que simplement em saludessin o que no m'ignoressin, no? O que no m'ignoressin, exacte, sí.